Jo soc Cèlia Espanya, soc creadora de contingut en català a les xarxes i he estudiat comunicació audiovisual i soc de les Terres de l'Ebre. La meva relació amb els videojocs va començar des de molt petita. Jo crec que tota la vida he jugat, o sigui, vaig començar en la Nintendo o en els jocs de mòbil de meus pares. I el que més m'agrada dels videojocs és este moment d'evadir-te una mica de la realitat, potser. També la història que hi ha detrás d'algun videojocs m'agrada molt. De petita m'encantava jugar a Imagina ser mamà, que això és molt fort en la Nintendo perquè practiques com les tasques de ser mare, no? De netejar un bebè, donar-li menjar, tot això. I després els Sims, que són jocs realment que com a que simulen la realitat. I a mi aquests jocs m'encanten perquè estàs vivint una realitat que no és la teua i l'estàs podent viure gràcies al joc, no? Com t'estàs transportant a un altre cos, per així dir-ho. I després, quan ja he sigut més gran, també m'agraden els jocs com de competició, com el Mario Kart, el Mario Bros en general, tot això m'encanta. I després, quan he sigut més gran, m'agraden moltíssim els jocs que tenen història al darrere, com l'Undertale, que és un joc indie poc conegut, jo crec. El de Last of Us, que ara s'ha fet la sèrie, però jo ja el vaig jugar la part 1 i 2 i em va encantar, sobretot per la història que hi ha. I el Zelda també va en la línia de The Last of Us. I és això, el que més m'agrada d'estos jocs és la història que narren, que és preciosa, i a sobre te sents molt part de la història perquè tu estàs jugant com si fossis tu el personatge principal. Als Sims jo recreava molt escenes que m'agradaria que passessin a la meva vida i després, analitzant en perspectiva, veig que també feia escenes que ja estaven passant a la meva vida i això, en psicologia, als nens se li diu que juguen al joc simbòlic, que és com recrear escenes en ninotets per a entendre certes situacions del que passen al seu voltant. I crec que jo feia el mateix, però una mica més gran, d'adolescent, per a entendre realment què estava passant al meu voltant i què passaria si esta figura fes això o fes allò, que realment a les pel·lícules que fem els adults també és joc simbòlic totalment, rotllo. Projectem allí les nostres frustracions, somnis i de tot.